Començàvem aquest projecte aquest estiu, volguts oients, afirmant que no tot és disseny, que no tot és contingut, no tot és falla i no tot és cultura. Si no ens poden llegir, res té sentit. 100% accessible, llibret Falla Taüt, el camí a seguir. Moltes gràcies. Realment, després d'aquesta explicació del llibret, el que cal rememorar un poc és que a principis d'estiu la gent de la comissió del llibret, de la comissió que treballa en el llibret, es va reunir i tenia total llibertat per a poder dur endavant un llibret d'aquestes característiques. Per això és precís, fonamental i necessari que des de la Junta Directiva de la Falla el recolzen. Per això el president de la Falla segur que té coses a dir al respecte del llibret. Òscar Agut, president de la Falla. Bueno. Bona nit a tots, gràcies per la vostra assistència. Primer que tot, tornar a donar l'enhorabona a l'equip de llibret de la Falla. L'any passat obtinguem el primer premi de llibrers de Falla, obtinguem el primer premi de la millor portada. Enguany era un repte quasi insuperable. Des de la Falla agraïm mil voltes a l'equip de llibret pel gran treball que fan. Aquest any el llibret ha sigut molt complicat superar-lo. L'any passat creguem que estava al 100% complet, però no ho estava. Aquest any hem intentat donar-li el que ens faltava, que era vida al llibret. Crec que és un llibret, a banda d'accessible, que ho hem dit moltes vegades, és un llibret que està viu, és un llibret que no sols és fulletjar-lo, sinó que simplement passes les fulles i no tens que estar assentat llegint. En un mòbil al costat, en cada plana pràcticament tens un QR que li dona vida a el que estàs llegint. Des de l'obra de teatre, moments viscuts en la Falla, els dies de falles, contingut per a parar un barco. O sigui que no és un llibre que us assenta i llig, sinó que us assenta i viu. Sols em queda dir mil gràcies a l'equip de llibret. Aquest any crec que s'han tornat a superar i des de la meva part que intento tirar una maneta en el que puc en el llibret, sempre ho he fet i segueix fent-ho, és un orgull haver guanyat l'any passat i enguany tornar a intentar-ho. Enhorabona i espero que enguany tinguem la mateixa fortuna. Després d'haver parlat ja del llibret, l'equip del llibret ha preparat una espècie de vídeo en el qual anem a poder conèixer d'alguna forma i abans que es repartisca a fallers i gent que li pertoque, anem a conèixer un poc el que és el llibret en forma de vídeo.
voldria és que després de veure tot això n'hi ha un munt de col·laboradors, fallers i no fallers, per als quals sí que he de demanar un fort aplaudiment. Afirmar també que en el llibret no ve a soles, sinó que ve acompanyat d'un fullet en el qual es poden veure les festes, tant de majors com d'infantils, per a convidar a tot el món que vulgui participar a que participi en les festes de la Comissió de la Falla de Taüt, que si per algo sempre ens hem preuat, assegut per ser una falla oberta a tots i que tot el món està ben acollit. Per acabar l'acte, senyor regidor, unes paraules. Bona vespre a tots. Jo, després de la presentació tan magnífica que ha fet Joan, les paraules de Nacho, del president i d'Héctor, porten que dir. Simplement el que diu Joan, o sigui que per a mi llibrets ja no són. Això és un llibre, vamos, mira que he estat un bon rato llegint-lo. I quan has començat el vídeo m'he girat, perquè la veritat és que no puc veure-ho. Però quan m'he tornat a girar cara a vosaltres, ja no m'ha tornat a girar cara al vídeo, perquè mirant-vos les cares ja ho dieu tot. O sigui, la veritat és que tindreu un grup de treball que treballa en el llibret, però jo crec que tota la falla es volca en el llibret i se ho creu. L'important és que se ho creu, perquè vos mirava les cares i la veritat, ja no em giré més a veure el vídeo, vull veure les cares de les falles de l'ataúd, de veure com estan mirant el vídeo. Dir-vos que, com bé ha dit l'Héctor, és un llibre inclusiu. Jo també des de la regidoria d'Esports, que també tinc el gust i el plaer de ser el delegat, també lluitem pel deport inclusiu, també perquè totes les persones tinguin les mateixes oportunitats i que poden gaudir i disfrutar igual que els altres. I veig que el camí a seguir, com bé diu la Falla de Taüt, vosaltres ja fa anys que no heu fet el camí a seguir. Sou pioneros i crec que seguiu demostrant que el camí esteu fent-lo dia a dia. El que ha dit el president de veure si tenim fortuna en guany, jo crec que no es tracta de fortuna, jo crec que es tracta de treball i vosaltres treball vos en sobrarà molt. Per això, simplement dir-vos que heu fet un gran treball i que la veritat dona gust que en convida aquestes presentacions i veure les cares que fiqueu quan veu el vídeo. Moltes gràcies i bona nit. Per acabar un poc el que és aquesta presentació del llibret, esperem que quan estigui en les vostres mans pugueu gaudir-lo i disfrutar-lo, no només llegint-lo, sinó també escoltant-lo, perquè porta música i música molt bona. Seguidament, en el casal n'hi haurà un vídeo d'honor per a poder començar ja de fet les falles després de la presentació d'aquest llibret. Bona nit i gràcies per la vostra atenció.